Seguim al final perquè, coincidint amb les obres de reforma, s'ha posat sobre la taula la possible revisió de l'actual pla d'usos. Aquesta setmana els hem explicat que Esquerra Republicana demana que es reobri el més aviat possible aquest debat. Doncs bé, l'equip de govern de la ciutat assegura que ja manté reunions amb entitats i veïns perquè es tracta d'un compromís emmarcat en el Pla Integral d'Accions de Millora del Nucli Antic, però veu poder prendre una decisió acordada amb totes les parts abans de l'estiu sobre si cal modificar o no la normativa actual. Jo espero que en els propers mesos i abans d'estiu tinguem ja una postura consensuada amb tothom. Falten algunes reunions, jo ara ens hem de tornar a reunir com a Ajuntament amb les entitats, ens tornarem a reunir amb alguns veïns per comentar-ho i després doncs, també, evidentment, parlarem amb els grups municipals. Recordar que és una decisió que la vam aprovar per unanimitat, que en el seu moment tots els grups municipals van estar d'acord amb aquest pla d'usos i, per tant, ens sembla lògic que si hem de fer alguna modificació o qualsevol decisió, intentem també mantenir aquesta unanimitat que hi va haver en el seu moment.